El cas que ha vingut a treballar en el projecte d'Empúries, de les zones portuàries de l'antiga Empúries, i aquest any el que hem fet és fer un sondeig en aquesta zona del port natural, del port grec. En aquest sondeig ha sortit el nivell freàtic, el nivell d'aigua, i el que fem és extreure l'aigua per poder convertir una excavació subaquàtica en una excavació humida per mitjà de motobombes. Amb aquest sondeig, quin és l'objectiu? Què volem veure? Doncs volem veure si la línia d'aigua arribava directament a la roca del penya-segat o bé si aquesta zona era una zona de platja. El que hem pogut documentar és que a la pedra hi ha l'erosió del frec del mar, i a més hi ha fauna, mol·luscs marins incrustats, que ens indicarien que la línia d'aigua arribava directament a la zona de pedra, al penya-segat. Per tant, descartem la hipòtesi de que hi podia haver una platja. Què ens interessaria saber? Doncs si aquesta zona era una zona susceptible per al fondeig d'embarcacions en època grega. Estem parlant de segle VI abans de Crist. És una zona que queda protegida per l'escull on actualment s'asseu el Malacó. Llavors quedava protegida dels embats, diguéssim, de l'est, de la zona de Llevant. Quedava per contra oberta a nord, però seria una zona susceptible on hi poguessin arribar embarcacions per fondejar.